La recollida ja està en marxa. Els recol·lectors comencen a treure creïlles de les fileres i tirar-les en un camí. Les creïlles s'acomiaden unes de les altres. Creïlla, ens veiem al súper. Innocents i emocionades comencen el seu viatge. Mentre la seva destinació és jugar en un hotel, allà al sud. Comença la subhasta. L'amo dels creïlles que la deixa de ser amb totes les i parla per ell mateix. No sé, per a mi que no enquadra les comptes. Com la cosa segueix així, al final les haurà deixat sense compte. Se'n va pensatiu, ignorant que molt més lluny altres aliments al patir encara no el seu sort.